curs en què t'explicaré els secrets de la fotogrametria utilitzant eines de programari lliure. La fotogrametria és una tècnica que ens permet crear models 3D molt i molt detallats utilitzant com a punt de partida únicament fotografies. I bé, l'únic que necessitem és una càmera de fotografies i un ordinador. Així que, si no vols perdre't aquesta oportunitat, segueix l'enllaç que trobaràs aquí o allí amb més indicacions. Fins ara mateix.